El 14 d'octubre, el districte de Sant Martí va informar a la Junta de l'Ateneu que el proper 31 de desembre havien de deixar el local que ocupen el carreter des de fa 7 anys. Davant d'aquesta situació, i donat que ja s'havien iniciat les activitats del nou curs, la Junta de l'Ateneu va demanar un aplaçament que els hi ha estat denegat. Els membres de l'Ateneu es senten traïts pel districte de Sant Martí, que els avisen tan poca antelació quan la rescissió del contracte es va produir el mes d'abril. Veiem que buscar un local amb tan poc temps, veient les festes nadalenques aquí al costat i tot això, que és complicat, no? Llavors, una de les coses que volem parlar doncs, amb el senyor Narváez és això, la premura aquesta, la rapidesa aquesta, el motiu, el per què no ens han dit a partir de l'abril, quan es va signar aquest contracte amb l'AMO, que això està llogat a l'Ajuntament. Llavors doncs, no ens van comentar res al respecte. Clar, llavors això sí que no ho trobem el més correcte, no? Trobar un nou local de les mateixes característiques al barri del Clot serà molt difícil, ja que l'actual Ateneu disposa de 700 metres quadrats. És la seu de 7 agrupaments del barri i en les seves activitats hi participen prop d'un miler de persones. Dimecres vinent es reuniran amb el regidor del districte, Francesc Narváez. En aquesta reunió esperen saber quin serà el seu proper destí i si el nou local els hi buscarà el districte, com està estipulat en el conveni que tenen signat, o l'hauran de trobar ells mateixos. En tot cas, esperen que aquest local sigui ja el definitiu. Perquè és un home que s'ha mogut bastant pel bar. No ens heu dit res, avui hi ha que algú o alguna cosa hi ha més que no heu dit. Bueno, va quedar així.